El sector del transport celebra avui la seva assemblea general per abordar la situació del sector. Havia de ser a l'abril, però la pandèmia de la Covid-19 ha obligat a posposar-la fins a dia d'avui. Segueix aquesta assemblea Esther Matutes. Bon dia, Esther. De què s'ha parlat? Sí, Xavi, bon dia. Doncs aquí el que s'ha parlat és de la difícil situació que està travessant el sector del transport provocat per la crisi del coronavirus. La Federació Balear xifra entre un 60 i un 70% la pèrdua de negoci de les empreses del sector, sent les del transport discrecional les més afectades, amb una baixada de l'activitat del 90%. Què demanen? Reclamen a les administracions més ajudes directes i sobretot que aquestes ajudes arribin el més aviat possible. També demanen al govern central que flexibilitzi més les condicions dels ERTOs. El conseller de Mobilitat, Marc Pons, s'ha apropat fins aquí, ha participat durant una estona en aquesta assemblea, ha admès les dificultats del sector, ha recordat que s'han donat ja 2 milions d'euros en ajudes directes a les empreses i ha assegurat que s'estan negociant noves ajudes amb les empreses. Recordem que la Federació Balear de Transports engloba 2.000 empreses que donen feina directa a 15.000 treballadors de les illes. Nota a faltar les ajudes directes a les empreses, perquè puguin mantenir l'empleo de gent en el futur. Ha assistit al conseller de transports, el senyor Marc Pons, li han transmitit les nostres suggerències, a veure que hi ha diàleg, perquè el diàleg també s'ha de convertir en realitat. Tot i les dificultats i els esforços que també suposa per als empresaris, i això ho hem de saber, però aquesta part hi ha un camí marcat que no queda aquí. Vindran més mesures, s'estan negociant més mesures a nivell laboral i empresarial i jo n'estic convençut que sabrem trobar resposta vinculada sempre al govern d'Espanya.